Hola, sóc Isabela, sóc de Polònia i volia compartir amb vosaltres un poema d'una poetessa del meu país, de Polònia. El poema és molt, molt curt, però crec que conté una reflexió molt gran sobre un tema que ens interessa a tots, amor. Primer us llegiré aquest poema en polonès i després, com que és tan curt, us ofereixo una traducció molt casolana, així el pugueu entendre millor. Maria Pawlikowska-Jasnorzewska, miłość. Nie widziałam cię już od miesiąca. I nic. Jestem może bledsza, trochę śpiąca, trochę bardziej milcząca, lecz widać, można żyć bez powietrza. I ara traducció al català. Amor. Fa un mes que no t'he vist. I res. Potser estic una mica més pàl·lida, una mica més somnolenta, una mica més callada, però es veu que es pot viure sense aire. Gràcies.